Y continúen con esta maratón tan maravillosa y purten. Y traemos nada más y nada menos que a nuestro compañero David. David, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hello, Carmen. Buenas tardes. Buenas tardes. Bon dia i bona nit, el que sigui. El que sigui, no, jo a vegades perdo, perdo el que és el temps. Perquè ja no sé ni les hores que són les que porten aquí amb aquesta marató tan meravellosa. Bé, bueno, és igual, podem dir sempre bon dia, bona tarda, bona nit, perquè en cas de que s'emiteix això més tard o més aviat, doncs no sortirà igual i, bé, bueno, a la no, gent... Ja... Penso que no és el que més li importa a la gent, no, la veritat. No, perquè, perquè el... no segueixen del món sencer, ho sabies? Del món sencer? Sí. Sí, sí. perquè per internet és multinational corporation. Correcte. Eh? És una de les petites falsetats, sí. Sí. Bueno, començo a fer-te la primera pregunta ja que estem encara aquí a la Ràdio Marató corre, corre, que t'agafo eh, com va sorgir el nom del teu programa? Metal Vortex, doncs pues mira és un tema d'un grup que es diu Coroner. Uh -huh. i l'LP es deia Mental Vortex el Vortex Mental uh -huh. i jo vaig transformar i vaig pensar, doncs, pues, hòstia, Metal Vortex, i com, a, com a idea mental, com a transformació, perquè el videoclip d'aquesta penya va ser de, diguéssim, de les primeres formacions que, eren, que vam gravar un vídeo subliminal, i, bueno, doncs pues, va sortir Metal Vortex. No són tan subliminals, són més directes, més apanyats, però, bueno, va quants, sortir d'aquí. Quants sou de l'equip? Ara som? mateix som cinc persones. Sí, Dones els noms dels, dels companys? Eh, està Sergio donaré el nom, ¿vale? perquè si és un nom, si no, fallarà la meitat. Està Sergio, està Àngel, que són els germans, està Pep i està Miguel i estic jo, David. Com vas conèixer aquests companys teus? Hòstia, mira, amb Àngel vam estudiar junts BUP, amb el seu germà, que és una mica més petit, Sergio, doncs ens coneixíem del carrer, en Pepe es va traslladar a Cornellà i jugant a l'equip del, del meu fill gran i el seu fill gran i el meu fill gran jugaven a l'equip de futbol. I Miguel es va ficar en una colla que tenim de col·legues. Ah, molt xulo. I Cada ja... persona d'una cosa. I així ja va sorgir el programa teu, no? No, no, no. no, no, no. El, pro el, el programa va sortir a través d'una persona que estava aquí, Rafa Quintero, sí. que, feia, que feia un programa de música 80, l'On Play, i que bueno, actualment està sobretot a la Luz de Gas, allà punxant fent mogudes de discoteca 80, uh -huh. coses així, i ell es va ficar aquí i em va dir que si volia fer un programa heavy quan eh, el heavy metal estava totalment endavallada. O sigui, estaven en formacions com el Grunys, com Nirvana, Song Garden, Pearl Jam, eh, Hot Chili Peppers... Estava totes aquestes formacions i el heavy metal estava baixada. I vaig dir, hòstia, Déu, doncs per què no m'apunto? I així ja va començar. I va començar més o menys així, jo agullonit, perquè llavors se gravaven maquetes amb un caset. Sí. Es gravaven maquetes amb un caset. I hi havia una xavala que portava uns, un temps més que jo. I Marilola, eh, records, carinyo portava més temps que jo i jo la vaig veure fent Radio Fórmula, que és el sistema que es posa de punxar la música que té diuen comercial, i tot això jo la vaig veure i dic, tia, vols començar amb mi? Dius, si a mi m'ho de rotllo. I van començar a Mari Lola i això. Oh, que maco. sí, que va sorgir tot gràcies a tu, a gràcies a aquest senyor que m'acabes de... Aquest senyor, hòstia, tia, aquest gràcies. Senyor... Gràcies. Eh... A qui ens estàs posant a la creu, a tots. a tots. Senyor, jo coneixo amunt. El van posar a la creu. Sí. Cada vegada que em diuen senyor, significa no, això. No, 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 tu, el que està en Luz de Gas, com se diu? El eh, ah, Rafa Quintero. El Rafa Quintero, per això va sorgir el programa, no? Sí. Per això dic aquest senyor, que no me'n recordava el seu nom, per això dic, esperava que tu m'ho diguessis. <laughs> Rafa Quintero, sí. Eh, aquí. Una pregunta. Um, o sigui, ell va ser el responsable, el Rafa el Quintero, correcte, de tu que fessis aquest programa o te va sorgir a tu mateix? No, va ser una proposta una proposta. David, vols fer un programa de heavy metal a la ràdio d'Espí, que m'he ficat el allà, i tal, i estan buscant a gent i això, i dic, hola, però pues que guai, tio, doncs pues m'atreveixo cap endavant. I amb ell, i amb la, la nostra amiga que acabes de mencionar, es dona 40.000 petons, que és la... <laughs> la Lola. La Lola, eh? Doncs pues va començar el programa aquest, que quants anys porta ja aquí? No ho sé, 20 i pico. 20 i pico d'anys. No, tinc, no me'n recordo exactament, -se, 22 segurs. 22 segurs. I a, quin, a quin tipus d'audiència voleu anar? Heavy metal. Total. Heavy metal. Fica alguna cosa més, a part de heavy metal? Fiquem algo de... Bueno, heavy metal és molt ampli. Jo sempre dic una cosa, el heavy metal, qui comença a escoltar-lo, a través de les formacions que hi ha allà, pot haver-hi molt tipus d'audiència. Eh, hi ha música neoclàssica, també podem ficar la música a protesta, a vegades fiquem algo de punk. I si tu escoltes el que és la, el heavy metal, et pot transportar des de la música èlfica, uh -huh. música èlfica, a passatges que poden ser perfectament composats per diners grans, venga va, encara que millor més dimo Rinsky Korsakov, poden ser composats per Beethoven, per Mozart o per qualsevol altra persona en plan guitarra i en plan arreglos amb uns altres instruments, fins a la música més dura que et doni la ràbia, hardcore, trash metal, o la música que tingui un sentiment pagà, com el black metal nosaltres ens agrada també el que és la part del rock, la descendència rock bluesera, però ficada en, meta, en metàl·lic. És, estem dedicats al heavy metal, però tot tornaré. És molt ampli el que es fa dins del heavy metal. És molt ampli. Folk metal, speed, power, hi eh, ha ja AOR, Rock tots els adults, per la gent que ja ha deixat de, de poder-se moure i està a casa <coughs> I això, pues, bueno, que, que balli d'una sí, sí, mena. Sí, d'una altra manera, clar. Eh, la pregunta que t'anava a fer jo, per Nadal quina cançó em recomanaries posar? Perquè I... puguin tothom ballar, eh? O sigui, el, el que, acabes de mencionar, ah, ah, i tots. Sí, bueno, eh, dins de lo que és el heavy metal, jo recomanaria Heavy Christmas, de 220 volts. Eh, D'una altra mena, el heavy metal, durant porta de guanys que està traient LPs de versions de cançons de, Nad de Nadales, uh -huh. porta de anys traient. I ja, inclús només hi ha formacions com Transatlàntic que només surten en Nadal. Ah, molt bé. I llavors una cançó d'ells, quina seria? No, ni idea. Ni idea. És progressiu, no m'agrada. Vale. <laughs> bueno, és bo és saber, no? És bo? No, però és Transatlàntic. Eh, personalment, Nativity in Black. Vale. Veus com sabies que hi havia alguna? <laughs> bueno, és la veritat en fosc. David, eh, Quin regal creus, creus tu que podrien fer al nen Jesús si sortís ara mateix de la panxa de la seva mamà o la cigüenya que el porta ara mateix i un regal tecnològic que, que tenien que fer-li ara mateix? Una bueno, pues, eh, diguéssim, el primer que sortís de la seva panxa doncs ser el primer hippie, el tio de les xancles, com va sortir por ahí, no? I el regal, te, el regal tecnològic, no crec en la tecnologia, que acabés amb ella. Que acabés amb ella, molt bé. Eh... Creus que l'estrella d'Orient era un cometa, un omni, els reis que s'havien fumat uns quants porros? Què creus que era? No, l'estrella, a veure, realment era una, un, era un astre que passava per al cel i que va sortir, al final va acabar a les cuines, va ser l'astrapajo. Molt bé. Eh... Eh, creus que el cagatillo tindria que evolucionar o lo deixem tal qual? Ai, mentre cagui? Mentre, mentre cagui, eh, macho, aquí és el futur. Mentre es cagui... El do... que passa que no cagui en masses dolços. Aquí, mira, aquí està molt ficat la tecnologia. Aquesta sí que està molt ficada molt, la tecnologia dins de lo que caga el tio actualment. Però tindria de ser una mica més pagar una mica més tradicional, tornar a cagar el que, el que ara podríem menjar, les amelles les Clar. avellanes, les passes, les prunes i, tot i tota aquesta fruita confitada i fruita seca. El Perquè els carmelos a vegades a mi bueno, se m'ha quedat enganxat alguna, alguna vegada aquí darrere de la boca, sí, una esmena de carmelo xiclet, se t'ha quedat aquí i semblava jo la pantoja de Puerto Rico. Sí. Ai, intentant treure't. Quina foto Nadalenca que posaràs, o si l'has posat o l'has penjat ja a les redes socials? Cap. Cap. Bé, ni una heavy ni res de no. res. Cap, res. Eh, quin personatge... En quin personatge, personatge de Belén faries un TikTok ballant? Una, un, I quina en cançó? quin cançó? en, quin personatge? Bueno, una cançó segurament seria d'esca, de heavy metal. és uh -huh. Esca seria més divertit, possiblement. I amb quin, en quin personatge? eh, pues vist el que som la, la quantitat social a Malasa. Ah, molt bé. Fenomenal. M'agrada, m'agrada. Ja és la segona persona que m'ho diu, eh? <laughs> tenim aquí un debat a, a la ràdio. Un debat, un debater. Eh, un debater, un debater. també, també tenim un debater. Sí, sí, un debater. Un debater, aquí debater costat, tenim també. Sí. De aquí al costat, <laughs> Eh, les uves, dicen, con, pepites con pepitas o sin pepitas o pelades. A tu com t'agraden? Que fossin naturals o sigui, naturals, tal com surten. Tal com surten. O sigui, no transgèniques. el programa, no recordes a l'audiència que se fa tots els dimecres, és correcte? A partir de... Es fa els dimecres de 8 a 10 en directe aquí a Ràdio Despí, a part de la nostra fulla web, el nostre Facebook, es fa, emitim paral·lelament també a Salto Mata Ràdio Rock, que som 63 programes de, de hard rock i heavy metal associats online i els dimarts emitim de 10 a 12 a Ràdio La Sènia per la gent del Baix Ebre. Veus? Ah, sí, ja tothom torna a repetir. <laughs> torna a repetir. <laughs> has, has anat tan ràpid que jo m'he quedat. A veure, torna no a repetir. Doncs pues 107.2 FM directament amb les antigues zones o les metàl·liques en aquest cas, a partir de, de les 8, de 8 a 10 del dimecres. El, també estem a través del nostre Facebook, que és Metal Vortex, estem també bueno, a través de 3 www.radiospi.net, estem també a través de Asalto Mata Radio Rock en directe i no sé quin altre dia s'emiteix per Latinoamèrica per el canvi horari, eh, que som 63 emissores associades dins del hard rock i heavy metal tot online. I després dimarts de, de, de 10 a 12 del vespre estem a Ràdio La Sènia per el Baix Llebre en directe també. Molt bé, és que si n'hi ha algú que arriba tard, aunque això se dona en YouTube i tothom pot agafar, però, però m'agradaria que tornaves a repetir, repetir i repetir. bueno, a, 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 actualment com has dit abans, eh, les coses tecnològiques, i ens està escoltant, tu saps que ens està escoltant un tom? Sí, quasi, quasi. Quasi tothom? Quasi. Doncs és que no fa falta repetir-lo, només posant 3 www.radiospia.net i ja trobaràs tot el que tinguis Clar, a trobar. Clar, però a mi m'agradava. <laughs> si digués ara mateix que el Papa Noel té que fer un tutorial a YouTube, quin missatge creus que no ens deixaria a tots? Mira, et recordaré una història. Diu, benvolgut Papa Noel. Diu, vull que em portis un patinet. Exactament. Diu, diu també vull que em portis una motxilla i un abric gegant. Papa Noel. Papa Noel. Pues, Ai, no. hi ha més companys que volen entrar. Diu, eh? diu, papa, <laughs> diu Noel, diu no li va portar. I la nena escriu i llavors diu cabron, ets un cabron. Ai, diu no. necessitava, diu vi en un país on fa molt de fred necessitava la jaqueta. La bossa era per, portar, per portar els llibres del cole i el patinet era perquè jo tenia casa meva de casa meva al col·legit 5 quilòmetres. Eh? Veus? Això és el que vull, que cada nen tingui el regal que, que es mereix i sobretot si té consciència. Doncs pues sí, em sembla molt maco i molt bonic el missatge que ens acabes de donar de Papa Noel. T'has disfressat alguna vegada de Papa Noel, de Rei Mag, alguna cosa d'aquestes? De Rei Mag, moltes. Moltes. I has portat molts regals? Sí, sí. inclús a qui no s'ho mereixia. Molt bé. Deixa'm un hashtag no, millor. Això què és? No, ara t'ho explico. Jo tinc un hamster, però un, un hamster... Jo tinc hamster, deixo un hamster, però tindré de cap a casa. <laughs> Imagina't ara mateix que no has que deixar un missatge, està de broma, com sempre, un missatge positiu per tota la gent que s'està seguint i escoltant avui en aquesta ràdio Marató. Quin missatge deixaries? Eh, la benzina no pujarà més. No? <laughs> <laughs> que bo, ja m'agradaria. <laughs> <a milla. ríe> un missatge positiu. No us preocupeu, que l'any que ve, l'any que ve... Jo vaig veure una vegada, jo sempre em queixava de mal de peus fins que va una persona que tenia els dos peus trencats. O sigui que les coses sempre poden anar pitjor, penseu en el positiu i tireu cap endavant. Aquesta, amb aquesta força podeu tirar i continuar. No us fixeu mai en el que teniu perquè podria ser pitjor. I m'ha agradat moltíssim, però a m'agradaria ara sí que per saps que estem recollint molts joguines i, perquè portin a la Creu Roja i no ens portin aquí a la Ràdio d'Espí quin missatge deixaries per a aquesta gent que se, que se deixi córrer una miqueta a la butxaca, no fa falta que se gasti molts cèntims, però un regal nou per a un nen... Per a ja, això, gent. és, això, això, és, això és incomprensible, que demanem sí. regals nous. Això és incomprensible i és la part més dura que em costa, diguéssim, des de dins, dir, és quasi nou, claro, està estrenat. Dir, però hi ha molta gent, hi ha molta gent que està agafant coses de les escombreries actualment potser valgui la pena tenir una mica de detall i, i portar algun tipus de regal el que sigui de segure, de, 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 pràcticament baratillo al, al Dreams i coses així però realment la meva crítica seria perquè no s'accepten les coses de segona mà això ho voldria dir a les persones que ho estan muntant i no és la primera vegada, ho reivindico des de meus anys pues, pensen el mateix, per això estem reclamant que sigui un regal, un, una lloguina nova, que no fa falta que se gastin molts cèntims, però que sigui nova, perquè aquest nen vegi que té algú també que els reis les ha portat, o el Papa Noel, que sigui, i no treu la il·lusió, no te sembla tu? Tu t'imagines que li portessin un camell nou? Ostres, ja veus. O el pots de segona mà? A veure, no ho sé. Eh? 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 No ho sé. No? El de 18, el, el de 18 anys que, que això, li regalen un cotxe nou. Sí. I no un de segona mà. Clar, no l'agradaria. No? No, a mi m'agradaria. T'agradaria? A mi sí. T'agradaria. Doncs, sí. imag doncs imagina't el que de veritat s'ho mereix i el que s'hi tenen de portar, si li farà il·lusió nou o de segona mà que estigui bé. Correcte. Que no estigui trencat, cuidado. Exacte, que és el que volem, que no estigui trencat ni destrossar, ni coses d'aquestes que no s'han trobat una vegada dos, però no s'han trobat amb alguna cosa, així que millor no, no portar-les. Ahora, es fancribacha. Es fan sí, ya lo farem. Es fancribacha, Ya lo tú, el otro día la, la Harley Davidson sí. que van por aquí de Sí. Aquella. Y pues claro. estaba una rueda punchada ya está. Ya está. A no pasaba nada. El tubo de escape. Fue ya. Fisca. fiscal web y digo, ¿qué va? Que es eso típico de la Harley. Y digo, hostia, claro. joder, ya pensaba sí. en el tubo de escape. yo que estaba fotot. Pues a eso sí. Ahora sí que voy un hashtag. Porque... Eso El hashtag és pues, un missatge ah, va, va, perquè va. porti molts regals pels nens. Molts regals. O sigui, un hashtag teu. A veure, reis d'Orient, que no sabem ni d'on veniu, el ros, el pel roig i el moreno, porteu molts regals per a Noel. Tu, encara que tinguis 70 anys, que tinguis colesterol, tens encara els rens per cuidar. Porteu moltíssimes coses perquè jo sé que els has cuidat molt bé. Cuida també els nostres nens. Molt. Amén. Amén. Moltíssimes gràcies. Saps què significa amén? Sí, no, no. Així As sigui. Així As sigui. Pues, després d'aquesta lliçó que m'està donant el meu company, avui m'està donant lliçons aquí tot el dia, <laughs> M'està Mar... fotent d'hòsties, no? Sí, sí, m'està donant, mira, dreta, ah, esquerra, no, digui... dreta, esquerra. Jo, jo? No, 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 jo ah, vale. dic ja, David, gen, no? jo no, no he assenyalat ni res, no? <laughs> David, moltíssimes <laughs> gràcies per estar en aquesta Ràdio de Marató, continuem com més companys i res, i recordin que el dimecres aquí, a Ràdio d'Espí, ara d'aquí una estoneta, a les 8, ja estarà ahí durant per sac una miqueta. Vinga, <laughs> gràcies, Carmen, amb tu, per el teu temps, que jo sé que costa. I gràcies a tu, David. I bon Nadal, xavala. I bon Nadal, David. <laughs> Ràdio Despí, l'emissora de Sant Joan Despí, et desitja bones festes.